Setè dia desmuntant mites sobre la respiració. Avui la tos és dolenta. D'això en parlo molt sovint amb la bonica família d'una mini-pacient amb discinèsia ciliar, i és que la tos no és dolenta. És un mecanisme de defensa que serveix per netejar les vies respiratòries quan cal. De vegades anem a buscar la tos. El problema no és tossir, sinó tossir massa, tossir malament o, sobretot, que la tos no sigui productiva. Quan hi ha tos irritativa i seca s'ha d'evitar, però abans de posar-li l'etiqueta de mala tos, cal veure si hi ha moc amagat o que costa de moure. Si realment és només una irritació que s'ha d'evitar. Amb crioteràpia respiratòria podem ajudar-te a disminuir la tos o fins i tot fer-la desaparèixer. I si cal tossir, et podem ajudar a fer-la que sigui més eficaç i que la puguis controlar millor i gestionar millor. Quan sento algú tossir, penso: com podria ajudar aquesta persona a tossir millor? I tu? Què et fa pensar quan sents una tos? Et llegeixo. Salut Inspirat!